Hòstia. Ei, Agustí, passa. Molesto? No, al contrari, que m'he quedat fregit al sofà i he preparat el sopar, o sigui que... No. Vols prendre alguna cosa? No, gràcies. Què, tot bé? El Marcel bé? Sí, el Marcel està bé. Va cansat, va, com jo, saps? Jo no em puc permetre quedar-me fregit al sofà. Porto treballant des de les 6 del matí. El Marcel igual, ei, allà, com un clau. Sí, no, fa suar, eh? Va, i tant. És que vull que entengui que costa guanyar els diners. Clar. I que el que li va fer el Marc va estar malament. I que el seu pare hagi de vendre la furgoneta amb la que va treballar encara més. Ja, és clar. Però tot això no serveix de res, Quim, si apareixes tu i el convides perquè sí a una mariscada al casa Pepe. M'explico? Es diu Pepe Rosa. Tu entens el que t'estic dient? Sí. Eh? Sí. Però què he de fer si el nano em ve fotut? Què he de fer? Hòstia, el vaig portar allà perquè és un lloc significatiu per la família. I ara en Marcel forma part de la meva família. Mira, Quim, ni famílies ni merdes. Eh? Aquí l'únic pare del Marcel que hi ha sóc jo. Queda clar? Però si fa 4 dies no em volia saber res d'ell. Escolta, per què t'ho agafes així? Jo no tinc cap intenció de treure't el lloc, eh? No t'equivoquis, eh? Hòstia. Una merda. Escolta, el vaig portar allà i li vaig dir que fes les paus amb tu. Que intentés entendre't. Que tingués paciència. Si el nano em ve fotut, hòstia, Agustí, per què no et puc ajudar? Però no si vas amb aquesta actitud de salvador i de superioritat moral. Com? Però si ets un merda, Quim. Ui. Si el dia de Nadal el teu fill i la teva dona no volien estar amb tu. Ah, sí? Doncs mira on t'estic visquent ara. Mira, deixa en pau el Marcel, d'acord? Tu ni pintes res la seva vida. Perdona, i tant que hi pinto la seva vida. Per començar, tenim la mateixa sang, val? I això no canviaràs mai. Ui, sí. Sí, i si el vull convidar o fer el que em surti dels collons, ho faré, perquè tu ni ningú em dirà què he de fer.